animen. Catalans, no feu gaire soroll, perquè aquest s'ha dormit. Estàvem mirant el Polònia i, clar, el ser gran s'adorm. Què dius? No, res, que t'estava... No. Què dius, home? Què dius, home? Està bé, escolta. Estava meditant sobre el futur de Catalunya. Ah, sí? Sí. I per què et queia la baba? Perquè m'imaginava... M'imaginava que tornàvem a la Convergència, per això. No. Tu estaves dormint així, mira, així. Pasqual. Pasqual. Catalans. Ja ho veieu, jo sóc més gran, però aguanto més. Mira, ara que no em veu, me faré el mando i ficaré un programa cultural. Què fas? No res, com que estaves dormint i canviant de canal. Ja, però si estàs mirant el Gran Hermano. No, pensava que era un documental de la transició. No, els documentals de la transició els fan el 33, mira, té. És això, veus? Ah, guaita, mira. Sí. Mira, sóc jo de jove. Ai, sí, però tu, i ara ens calvo, de jove. Quin cabron. Vols fer el favor de callar? Això no toca, ara. Bueno. Sí. Ah, mira, ara parla de les Olimpiades del 92. Sí. Quin rotllo, canviat. Quieta, és interessant, aquest documental, eh? Ja ho sé, ja. Sí. Molt interessant. No t'adormis, eh? I tu tampoc. No. Ja ho veieu. S'ha dormit. Ja ho deia jo. No aguanta. Visca Catalunya.